episodis i sabeu perfectament del que estic parlant. En Benicàssim, en el meu poble, també hem tingut la sensació de que quan no es guanyen eleccions es trenca la baralla i no se repara en res per a fer mal als municipis. I jo crec que Ciutadans no tenen cap culpa de la decisió democràtica i lliure que en un moment donat prenen en les urnes. Però aquí, des d'esta província i des de la institució provincial, no s'ha sabut interpretar en la puresa que cal les regles del joc de la democràcia. Per això és molt important la victòria el 9 de març. No sigui que votar al PP signifique i s'interprete com un xec en blanc per als pillos, com és el que ja va passar quan es va interpretar el resultat de les darreres eleccions autonòmiques. Les urnes me han absuelto, recordareu perfectament que va ser el gran veredicte del cacique d'esta província. Per això cal que tots junts el dia 9 expressem un vot des de la decència, des de la interpretació de què és un estat de dret i quins són els valors de la democràcia. No sigui que votar al PP signifique avalar les males pràctiques, avalar les males arts i avalar els pillos de sempre, o que la fórmula que estan demostrant que tenen per a combatre l'atur sigui el que estem constatant en estos mesos, que és carregar d'assessors, per exemple, en la Diputació, que ja en van 36, podrien formar més de 3 equips de futbol en el que significa col·locar amics, familiars, pagar favors polítics, premis de consolació als companys de partit que no han pogut entrar en una llista i s'han quedat fora. I ho veig en el meu poble, i ho veig també en el vostre poble, i ho veig a tot arreu en esta província. 36 assessors col·locats a dit no per a servir al poble, no per a servir a l'interès general, sinó per a servir al partit.